Recepta. Recepta carxofes farcides de quinoa en dues textures. Avui us presentem una recepta riquíssima de carxofes farcides de quinoa, de la mà de Tongiu. Al final de l'article trobareu el vídeo. Per ajudar-nos a controlar els excessos de Nadal utilitzarem productes com carn maria o carxofa i òbviament cuidarem molt la nostra alimentació amb aliments que ens ajudin a detoxificar l'organisme. Al costat del xef Nando Granado cuinarem unes delicioses carxofes farcides de quinoa en dues textures. Temps de preparació, 15 minuts. Temps de cocció, 25 minuts. Temps empleat, 40 minuts. Número de comensals, 2. Temporada de l'any, tot l'any. Dificultat, molt fàcil. Tipus de cuina, mediterrània. Categoria del plat, dinar. Ingredients: 4 carxofes, 150, quinoa blanca, 1-2 ceba blanca, pernil serrano, 1 dent d'all, pebre vermell picant, 1-2 got vi blanc, 1 llimona, oli d'oliva verge extra, AOB, sal, passes. Pas 1. Netejar les carxofes i pinzellar amb suc de llimona per endarrerir l'oxidació. Pas 2. Coure en aigua amb un pessic de sal durant 25 minuts. Pas 3. Deixeu refredar i buideu l'interior amb l'ajuda d'un ganivet o traieu boles. Pas 4. Coeu la quinoa al vapor durant 12 minuts. Pas 5. Per farcir, sofregir la ceba i l'all picat. Pas 6. Afegir el pernil trossejat, un pessic de pebre vermell picant i mullar amb vi blanc. Pas 7. Deixeu-ho reduir i evaporeu l'alcohol. Pas 8. Afegir la quinoa cuita i el farciment que hem buidat de les carxofes. Pas 9. Barregeu-ho tot bé i farciu les carxofes. Pas 10. Serviu-ho sobre una base de quinoa i decoreu-ho al gust. Una recepta de Tongiu, Nando Granado, a biofarma.es.